Creo que Démola engloba compañerismo, unidad, fortaleza y superación. Y acabas conociéndote mucho mejor. Un no sap mai el que és capaç de fer fins que no ho intenta. Un grup de gent que no es coneix de res, unit-se amb un objectiu, no? Ser un equip. El primer día fue un poco extraño porque llegas a un sitio que no conoces, un sitio con personas que no conoces, pero en cuanto vas realizando las dinámicas que el proyecto te propone, vas conociendo todo aquel que te va a rodear, el proyecto en el que vas a trabajar. Durant l'experiència jo he sentit molta incertesa, però també s'ha de dir que m'han ensenyat molt bé a gestionar-la i a no sucumbir a la incertesa. La sensació és inquietud, no? Però agradable, no? Al final veus com avances i dius, ostres, no durarà més? Estaria bé. Aprendre cada dia, descobrir coses noves. O sigui, m'agrada anar a dormir i pensar, tinc alguna cosa nou, he après alguna cosa nou? Tinc alguna experiència que digui, ostres, això ho podria explicar, o d'aquí en trec alguna cosa, crec que és importantíssim. Doncs a mi, principalment, la curiositat. El meu futur ideal és que tothom faci el que ha de fer, amb uns certs valors. Considero que la educació és molt important i, sobretot, el medi ambient, respetar i mantenir l'entorn en el que vives i el que deixaràs. Treballar amb gent que no conec de res. Gent totalment diferent a mi i que al final traiem algun comú, valuós, i que mai pensaria que sortiria. He après com gestionar la generació d'idees i les eines necessàries que necessites per tirar endavant qualsevol projecte que requereixi una idea o d'algú innovador. Me motiva a aprender. Todo suma. Y que todas las aportaciones que te da el resto del equipo llegas a un punto en común que te permite realizar un trabajo que puede ser maravilloso y muy fructífero. Sí, ha sido una experiencia perfecta.